Avui és un plaer comptar amb la presència de la doctora Forcades, a qui volem transmetre el nostre agraïment per ser avui aquí entre nosaltres. Moltes gràcies, benvinguda i molta sort en aquest nou inici de curs. Moltes gràcies. I ara... I ara donarem pas al senyor Ramon Fitó, president del filial del Vallès Oriental de l'Acadèmia de Ciències Mèdiques i de la Salut de Catalunya i Balears, que ens presentarà la conferència d'avui. Senyor Fitó, moltes gràcies. La doctora Teresa Forcades i Vila, nascuda a Barcelona, és metgessa, teòloga i monja benedictina del monestir de Sant Benet de Montserrat. Llicenciada en Medicina per la Universitat de Barcelona, doctora en Salut Pública i especialitzada en Medicina Interna per la Universitat de Nova York. Va obtenir el màster en Teologia i màster en Divinitas a la Universitat de Harvard. Ha destacat per ser crítica en el camp de la teologia femenina, feminista, perdó, i de la salut pública davant de la indústria farmacèutica. Avui ens parlarà de la medicalització de la societat. Moltes gràcies. Bé, doncs, hola, bona tarda a tothom. Veig que aquí l'Ajuntament, la Fundació Universitària tenen una capacitat de reacció ràpida i notable, perquè jo he arribat i he dit, ai, que bé vaig pensar dir-vos-ho, que faria falta una pissarra. I ara pensava, estava a punt de començar i no he arribat, però veig que acaba d'arribar, així que gràcies. De rotulador, eh? El títol de la lliçó és la medicalització de la societat. M'agradaria començar posant en context històric aquesta paraula, aquesta noció de medicalització. Hem de distingir dos períodes històrics en els quals aquesta noció de medicalització ha canviat de significat d'una forma molt important. Aquesta paraula, medicalització, s'encunya a finals del segle XIX i en aquest moment reflecteix una realitat que és molt distinta a la que reflecteix la mateixa paraula de medicalització en els nostres dies. A finals del segle XIX i durant tota la primera meitat del segle XX, quan es parla de medicalització, es parla d'una incidència del que seria la investigació mèdica del moment sobre les polítiques socials i sobre les decisions que es prenen en l'àmbit públic i que crea unes condicions per millorar la salut de les poblacions. En concret, medicalitzar una societat a finals del XIX i principis del XX significa que hi ha criteris mèdics per dir que si no hi ha clavegueram, per exemple, per endur-se les aigües brutes d'una població, doncs augmenten les infeccions i augmenta la mortalitat infantil i no només infantil. Doncs posar clavegueres en una ciutat o en una població és medicalitzar-la perquè és fer servir un criteri mèdic que parteix sobre una situació d'insalubritat i es corregeix aquesta situació mitjançant la intervenció de l'administració pública, millora la salut de la població. El clavegueram no és l'única, també, per exemple, aquest viure amb unes condicions de poc airejament, no massa persones en una casa, malalties respiratòries que també es compliquen a causa d'això, no tenir suficient accés el que seria l'aigua potable. Això són mesures higièniques que formen part d'aquesta noció de medicalització, que es caracteritza perquè com més medicalitzada està una societat en aquesta meitat darrere del segle XIX i inicis del XX, més millor és la salut dels seus habitants. Doncs bé, ara ve la paradoxa, perquè a finals del segle XX i en el segle XXI, on som ara, quan parlem de medicalització, parlem d'un procés que, paradoxalment, com més fort es fa, més malalts estem. Com més ens medicalitzem en aquesta excepció moderna, resulta que el que fan les nostres índexs de salut no és millorar, sinó que és descobrir que tenim més etiquetes diagnòstiques, descobrir que coses que fins aleshores ens havíem pensat que eren condicions normals de la vida humana, de sobte descobrim o ens diuen o ens volen fer creure que són patològiques.
I un exemple molt senzill d'això doncs seria tothom coneix, aquí no sé en català com s'ha de dir això, l'edat del pavo, perquè si dic l'edat del gall dindi és una pregunta o sigui que no diré l'edat del gall dindi, però ja m'entenen. L'edat del pavo doncs és una noció per donar a entendre que a la període de l'adolescència és normal que el jove experimenti doncs, unes pujades i baixades de l'humor que se suposa que reflecteixen un repte vital molt important que està passant aquest jove i que és marxar del que seria l'ampli familiar per primera vegada, enfrontar-se al món fora del que ha estat l'estructura de protecció bàsica durant tota la infantesa. Doncs això no es fa tan alegrament i resulta que és normal tenir períodes d'exaltació i després períodes amb tot veus negre i períodes de no acceptació també del propi cos que està experimentant uns canvis a causa doncs, de l'acció de les hormones que desconcerten a la persona o a la jove. És a dir, que és un període on pujades i baixades de l'humor es consideraven fins ara doncs, dintre del que és la normalitat. Després, ja fa uns quants anys, tenim unes dades alarmants, jo a ser de memòria dels Estats Units, que ens indiquen que un 45% dels adolescents als Estats Units, durant aquest període d'adolescència, prenen de recepta medicaments psicoactius. És a dir, que se'ls visita psicològic o psiquiàtricament, perquè ha de ser un psiquiatre que recepti aquests medicaments, i se'ls diu que necessiten un tractament farmacològic per uns processos que fa pocs anys entraven dintre de la normalitat. S'ha entès l'exemple? Sí, no hi ha una mesa, però això vol dir una cosa que forma part, que fins aleshores ningú deia el meu fill està malalt, però jo deia el meu fill està tonto, en el sentit, està passant de tot el període aquest, però no diguem el meu fill està malalt. Resulta que medicalitzar, i evidentment aquí ja veiem que darrere hi haurà uns agents d'aquesta medicalització, que no és el mateix medicalització que farmacologització, però moltes vegades, en el context que ara estic descrivint, això s'uneix i per tant es medicalitza, se li diu a una realitat humana, en principi normal, que entra dintre de la normalitat. Se l'etiqueta com a patològica, però a més, després ve aquesta proposta de tractar-la o solucionar-la amb un tractament farmacològic. Per tant, hi ha medicalització i hi ha farmacologització, aquests dos processos. 45% de la població juvenil, això és, des del punt de vista epidemiològic, una realitat que no pot aparèixer en continuïtat amb una realitat prèvia d'absència de patologia, que si fos veritat objectivament, això ens hauria de fer saltar totes les alarmes, i si aquestes dades apareixen en la literatura científica sense doncs, que hi hagi una reacció d'alarma màxima, és perquè en realitat estem etiquetant com a patologia molta realitat que entra dintre de la normalitat. Un altre tema encara més preocupant és el de la hiperactivitat infantil. Aquesta és una etiqueta diagnòstica que evidentment que hi ha nens que pateixen fins al punt que necessiten una assistència professional mèdica i això no és el tema que hem d'entrar a debatre. Però si el tant per cent de la població de nens que necessiten medicaments psicoactius, i ara ja no parlo dels adolescents sinó dels nens, no? Amb hiperactivitat o dèficit d'atenció, els números a Holanda arriben fins al 10%. És a dir, un de cada 10 nens, i en el nostre país s'apropen al 8% en algunes poblacions o en algunes zones. Això torna a ser un àmbit on totes les investigacions més rigoroses i crítiques que conec assenyalen que una molt bona part, la major part d'aquests nens etiquetats amb hiperactivitat i tractats amb uns medicaments que tenen, evidentment, efectes secundaris, en realitat estem etiquetant com a hiperactivitat del nen un problema que és social o que és familiar o que a vegades no és ni problema, perquè el problema és no tenir les estructures on acollir un nen especialment mogut en alguns dels casos. S'ha de distingir sempre, però aquest és un altre dels punts com a tema important de la medicalització. Per posar un exemple o anar aprofundint en com opera o com funciona això de medicalitzar un fenomen que altrament és considerat normal, si ara jo els digués a vostès, mirin, s'han fet unes investigacions recentment i s'ha descobert que alguns barons tenen un problema perquè els surt pèl a la cara. No? Els surt, arriben a una certa edat i comencen a tenir un excés de pilositat facial.
I això, doncs, aquesta hiperpilositat facial, doncs, és un trastorn hormonal. Però vostès se n'enriuran perquè diran, escolti, m'està parlant de la barba, és una cosa que l'ha tingut de tota la vida, i això no és res patològic. Sembla que sigui absurd, fins i tot tots, posar aquest exemple per il·lustrar el que és la radicalització. Si parlem de la barba, certament, com que no ha estat encara medicalitzada, jo això els faig una advertència, perquè els que portin barba, que no em ve gaire, vigili, perquè això pot arribar. Perquè hi ha un altre tema en els barons, que és el tema del ser calb, que això ja està medicalitzat. Fa uns quants anys, no pas gaires, la calvície en els barons, en les dones sempre s'ha vist diferent, però en els barons no només no era considerat quelcom patològic o quelcom anormal, sinó que fins i tot un baró calb normalment s'associava a una intel·ligència superior, no? Això es deia normalment com un signe que té claredat d'idees i no era cap cosa negativa per un baró que certa edat, no sé, tenia 20 anys, potser sempre fins i tot amb un jove era com dir, és que és tan intel·ligent que ja és calb i té 24 anys, no? És a dir, que això era un tema que en absolut estava titllat negativament i que acabi avui en dia aquesta pressió de la medicalització de la calvície ha arribat a fer que molts barons estiguin fent tractaments per una cosa que no és que malaltia, si cal, i que a més tinguin en alguns casos uns tractaments que diuen no, que de fet en si mateix no és perillós per la salut això de si cal, però com que la persona que ho és s'ho passa tan malament perquè se n'adona que això és una cosa que no és atractiva a nivell social, aleshores li hem de donar medicaments psicoactius de nou perquè no té depressió. No? Però que és calb i que està en un context de societat on aquest fenomen comença a ser descrit i que apareixen revistes i que apareixen doncs, persones que descriuen els problemes associats a aquest fet de ser calb. Això seria un altre exemple, com els dic, doncs, perquè veiem quin tipus de situacions passen amb relativament poc temps de ser titllades de normals o ni tan sols visualitzades com quelcom extraordinari a tenir una connotació molt distinta. Però l'exemple, per això, i ara trec el micròfon d'aquí, oi? Si vaig a la pissarra. Doncs, un segon. L'exemple que faré servir la pissarra per explicar és un altre dels àmbits on aquesta medicalització, aquest canvi, s'està produint en els darrers anys, o s'ha produït en part en els darrers anys. I aquest seria l'exemple, per exemple, de com s'han decidit els criteris de sobrepès o d'obesitat. I ara els posaré un esquema que és el següent. Totes les variables biològiques, que vol dir doncs, la mesura de la pressió arterial, la mesura del sucre a la sang, la mesura qualsevol cosa que mesurem des del punt de vista biològic, tendeix a tenir una distribució que en diem una distribució normal. És a dir, la majoria de la gent... Tinc aquí una mica... Segona. Gràcies. Doncs un segon. Bé, la majoria de persones tenen valors que cauen dintre del que diem la zona central d'una distribució normal i llavors hi ha unes quantes persones que queden en l'extrem inferior i unes quantes persones que queden en l'extrem superior. Doncs bé, l'any 1984, als Estats Units hi va haver una organització, que en aquell moment era una organització privada, que va ser la primera que va introduir una cosa que aleshores era una novetat i avui és una cosa normal, que es diu l'índex de massa corporal. Els sona això? Perquè ara l'índex de massa corporal és la manera com avui en dia mesurem l'obesitat i el sobrepès. I és un índex que ens diu que per saber si la persona té obesitat o sobrepès, el que hem de fer és agafar el pes de la persona en quilograms i dividir-lo per l'alçada de la persona en metres, és a dir, pot ser 1,6 m o 1,4 m, multiplicat al quadrat. I això és un índex matemàtic que ens dona un valor. Doncs bé, aquest valor és el que en aquest any 84 van investigar en població dels Estats Units i van distingir els valors d'obesitat i de sobrepès en barons i en dones. I van dir, en els barons és aproximadament el 27,5
com a 8, o en els dos era el 27, i aquí és un 30 pels barons i un 30, arribava al 32 per les dones. És a dir, que si un baró té un índex de massa corporal calculat d'aquesta manera, que és superior al 27,2, més o menys, els dic de memòria els números però no varien gaire, d'un 27,2, aquest baró es considera que té sobrepès. I si té un índex de massa corporal, fa aquest càlcul i li surt un número que és superior a 30, es considera, o aquí de fet encara hi havia un 31, es considera que té obesitat. Per les dones els valors eren una mica més elevats, però no gaire, en el cas del sobrepès 27,8, en el cas de l'obesitat per sobre de 32. Això ho vam fer l'any 84 i vam aconseguir aquests valors. D'on van sortir aquests valors? Doncs vam fer un tall estadístic en aquesta corba de distribució que van dir: mireu, tothom que estigui per sobre en el 15% superior d'aquesta distribució de la població, direm que té sobrepès. I tothom que estigui en el 5% superior, direm que té obesitat. S'entén això? O sigui, això és un criteri que se'n diu i se n'ha de dir estadístic. Tu agafes una població, estudies una variable i dius: la gent que estigui a l'extrem superior, i si calgués, doncs, parléssim ara de dèficit de pes, parlaríem de l'extrem inferior, direm que són patològics. Això, per començar, és un criteri insatisfactori des d'un punt de vista mèdic científic profund. Per què? Perquè no és una obvietat que tota distribució normal d'una variable biològica, els extrems siguin patològics. Això no és una obvietat, i els hi posaré un exemple de seguida. Per exemple, una variable biològica és el coeficient d'intel·ligència. I si apliquéssim aquest criteri estadístic, diríem: ui, la gent que té el coeficient d'intel·ligència en el 5% superior, tots malalts, tots patològics, anem a buscar un tractament. Que m'explico amb això? O els que tenen el 15%, no tan malalts, però vaja, ja comencem a anar malament. El criteri de normalitat és que, doncs, si la majoria tenen un valor, no normal, i és cert, perquè aquesta paraula normal ve de l'estadística, per tant, la normalitat estadística és una noció claríssima, és la que cau en aquesta zona central, on hi ha la majoria de la població, dels valors de la població. Però una cosa és una noció estadística i una altra és una noció mèdica o patològica. I aquest salt no es pot considerar una cosa òbvia, s'ha d'estudiar en cada cas si és lícit o no fer-lo, patologitzar en funció de la distribució estadística. I a més, la segona pregunta essencial és dir: ah, i d'on va sortir aquest 15%? Doncs, si algú de vostès ho sap, després que m'ho expliqui, perquè jo, el temps que porto estudiant això, aquest 15% és una convenció, és una cosa convencional. És dir, home, doncs, més o menys, els que estan per sobre del 15%, com que ja estan molt cap a l'extrem, doncs aquests ja els podem dir que estan malalts, que tenen un problema, i els del 6% allò ja és massa, no? Ja és l'extrem superior, està molt exagerat. Em vaig explicant, amb això? Però és que encara hi ha un altre punt, que és si ens preguntem o si estudiem aquesta determinació de l'any 1984, aquesta determinació de la corba de la normalitat a partir de la qual van sortir els primers valors de normalitat estadística i després mèdica, perquè després explicaré que això ho va incorporar l'Organització Mundial de la Salut, però l'any 84 això no ho va estudiar l'Organització Mundial de la Salut ni cap entitat pública, sinó que era una entitat privada finançada per les mateixes companyies que després fan negocis quan venen medicaments per a primar. Doncs bé, l'any 84 van estudiar una població als Estats Units que era tota ella dels 20 als 29 anys. Amb aquesta població van fer la corba de normalitat, a partir de la qual el 15% convencional superior es va dir que té sobrepès i el 5% superior es va dir que té obesitat. Això va ser l'any 84, vam tardar un any i una mica més, perquè més o menys cap a l'any 97 o 95 va ser quan el govern, no l'OMS, va ser la primera, l'Organització Mundial de la Salut, va incorporar aquests valors i va dir que realment aquesta manera de mesurar l'obesitat i el sobrepès era millor que l'anterior que teníem fins aleshores, que és una cosa que es diu l'índex de Broca. I l'índex de Broca també, potser el nom no el saben, però la noció de seguida els hi sonarà, era la manera de dir: quin és el pes ideal d'una persona? Doncs mira, agafes l'alçada en centímetres, per exemple, si algú fa 168 centímetres, i li restes el pes en quilos.
O sigui, que si una persona fa 100, perdó, li restes, si ho dic bé, no? Li restes 100, això. Li restes 100 en l'alçada en centímetres. Llavors et surt un número, en aquest cas seria 68, no? 168 centímetres menys 100, 68, això vol dir que 68 quilos seria el pes ideal de la persona. Llavors es deia més o menys 5 quilos per dalt o per baix, perquè depèn de la complexió, etc. Això de l'índex de Broca és el que es tenia abans i no és un índex ideal, no és que sigui una cosa adequada fer-ho d'aquesta manera. Però com els dic, la substitució va venir de l'any 84 d'una població estudiada que era una població jove de 20 a 29 anys que es va extrapolar aquests valors d'aquesta població jove a la població general perquè han de ser vàlids els valors de la gent de 20 a 29 anys per les persones de 50 anys. D'on ha sortit això? I quina fonamentació científica tenim al darrere per dir-nos que això és correcte fer-ho així? I a més, s'apliquen uns punts de tall estadístics convencionals. Doncs bé, això l'any 85 o 95, l'OMS va adoptar com a recomanació, perquè vostès saben que l'OMS fa només recomanacions, però que és molt difícil si és un membre, un país membre de l'Organització Mundial de la Salut, com ho és el nostre país, ignorar aquestes recomanacions, perquè doncs és obvi que aquesta pertinença a l'Organització Mundial de la Salut porta inherents doncs, una sèrie de servituds en el sentit negatiu i també positiu de la paraula. Per tant, aquí hi va haver aquesta recomanació de l'OMS i l'any següent, 1996, els Estats Units van ser els primers que oficialment van dir nosaltres agafem aquests valors i seran els nostres valors oficials. Doncs bé, en el moment en què el ministre de Salut d'Estats Units va signar aquesta oficialització, va oficialitzar amb la seva signatura aquests nous valors de normalitat pel que fa al sobrepès i a l'obesitat, de la nit al dia hi va haver als Estats Units 31 milions de persones que van passar a ser malaltes, que el dia abans no ho eren, i que van passar a ser etiquetades com a malaltes. Sí, 31 milions de persones que, quan es van a fer el seu xequeig anual, no, en el metge, en lloc de dir-los, miri, doncs, Mr. Johnson, com es digui, vostè, tot li ha sortit molt bé, el felicito, doncs res, segueixi igual, que li vagi bé tot i fins l'any que ve. No? Això li haurien dit el dia abans, però, com que hi va haver aquesta signatura, aquell dia li diuen, Mr. Johnson, segui, que hem de parlar. I llavors se li informa a aquest senyor doncs, que realment hi ha hagut un canvi en els barems amb els que es mesura aquest tema del sobrepès i l'obesitat i que doncs, ell ara ha de considerar-se que té un problema i doncs, se li fan les recomanacions oportunes al voltant d'això. 31 milions de persones significa un mercat potencial suficientment important, moltíssim, que molt més que suficientment important, com per justificar els esforços que van precedir en aquesta incorporació. Però és que això no es va acabar aquí en l'any 84 o en l'any 96. Si vostès ara entren a la pàgina de l'Organització Mundial de la Salut, veuran que aquests valors, que són els originals de l'any 84 i després de l'any 95, avui en dia, si entren a la pàgina oficial de l'OMS, aquests no són els valors recomanats per l'OMS ni són els valors que els de vostès que siguin professionals de la salut deuen dir, ui, si no són aquests els que fem servir. Els valors que normalment, no normalment, actualment es fan servir per determinar sobrepès i obesitat, en lloc de ser 27, perquè això és com, no, millor si féssim números rodons, doncs avui en dia tenim 25. No? 25. Per sobre de 25 ja és sobrepès. I aquí el que 31, que 32, posem un rodó i fem un 30. 30. Això són els valors que vostès veuran a l'Organització Mundial de la Salut, els valors que s'apliquen en el nostre país, i el que segur que no trobaran, i si algú troba, doncs jo encantada que m'ho facin arribar, és uns articles d'investigació suficientment ben fonamentats que ens expliquin com és que hem passat del 27 al 25, i com és que hem passat del 31, 32 al 30, i com és que hem passat a haver constatat fins i tot en una població jove que no és l'adequada, unes diferències entre barons i dones, doncs ara que tinguem a la pàgina oficial de l'OMS uns números que són estàndard, és unisex, no? Per homes i dones, resulta que de sobte les diferències en la capa de greix que hi ha sota de la pell en les dones i que fa que els músculs no siguin tan aparents i siguin doncs, més dolços al tacte, doncs això sembla que ja no té importància des d'aquest punt de vista de valorar quin és el pes ideal d'una persona. Aquest és un exemple que podríem ampliar també amb el tema, per exemple, de la hipertensió.
la hipertensió. Jo no sóc tan velleta, vaig acabar l'any 1990 la carrera a la Facultat de Medicina de l'Hospital Clínic de la Universitat Central de Barcelona, i l'any 1990, els valors de normalitat per la pressió arterial eren de 160 mil·límetres de mercuri al superior i de 100 mil·límetres de mercuri la diastòlica, o sigui, la, com en diem, la màxima i la mínima, no? Doncs la màxima fins de 160 es considerava dintre de la normalitat i la mínima fins de 100 mil·límetres de mercuri es considerava dintre de la normalitat. Això, a Alemanya, que és on hem fet les dades, es va canviar, i evidentment en el nostre país, com saben tots vostès, això ja està canviat. A Alemanya es va canviar l'any 1991 i es va canviar per als valors que fem servir també en el nostre país avui en dia, que és 140 i 90. Aquests valors, altre cop, no hi ha suficient evidència científica per poder justificar aquest canvi. I sobretot, no hi ha suficient evidència científica per poder justificar aquest canvi de forma estàndard, tant per gent jove com per gent gran, tant per persones grans que doncs, si tenen 115 o 150, 15 de màxim, abans els deien, molt bé, doncs senyora Pepeta, l'any que ve torni a venir i quedis tranquil·la, i ara no, vostè ha de prendre un medicament, perquè a més no té per què ser la medicalització igual a la farmacologització, perquè tu pots tenir hipertensió i que et facin recomanacions molt saludables, com que caminis més, que mengis sense sal i coses així, però difícilment amb les condicions en què es fa l'assistència sanitària i més amb els canvis dels darrers anys, doncs això es fa cada vegada més estrany, tot i que hi ha evidentment molts professionals que treballen en plena consciència, però el conjunt tendeix cap a aquestes situacions que estic doncs, exposant. Aquest canvi, com dic, no hi ha una justificació científica suficient i en absolut per poder-ho aplicar de forma estàndard. Que tu tinguis una persona de 18 anys amb aquests valors de pressió i puguis intentar regular una mica més estretament la pressió arterial, això ja ho fèiem els que ens vam graduar o que vam tenir llicenciar el títol el 1990, discriminant entre una persona molt jove i una persona doncs, depenent de les seves condicions. Però d'aquesta forma estàndard això no té justificació científica i en canvi té justificació comercial, tu diràs, l'endemà que Alemanya van fer aquest canvi hi va haver a Alemanya 20 milions de persones, només a Alemanya, perquè són les dades que tinc de memòria, però ja s'entén per multiplicar, 20 milions de persones que van passar de ser sanes a ser malaltes, de ser normals a ser... I a més, dic malaltes quan en realitat tant la hipertensió com el sobrepès són factors de risc. No són malalties en si mateixos, però això ja ho hem oblidat, aquesta distinció. Tu estàs malalt perquè tens el colesterol alt, no. Tu, si tens el colesterol alt, tens un factor de risc per poder tenir, per exemple, malaltia coronària. Però si tu no has tingut malaltia coronària, tu no estàs malalta encara que tinguis aquest colesterol més elevat. I ara ja ha aparegut recentment, de nou, perquè això ha anat apareixent al llarg de tota la història de la investigació amb les estatines, que són els medicaments que baixen el nivell de colesterol en sang, doncs han tornat a aparèixer unes recomanacions que diuen que a la balança de risc-benefici, perquè en medicina sempre hem de pensar en termes de balança risc-benefici, no? Hi ha poques intervencions que puguis dir només són beneficioses i potser sí que n'hi ha, però en principi hem de considerar que no arriben a ser ofertes a la població les intervencions que hagin de ser negatives en tots els casos. El que ens importa és discriminar la balança risc-benefici per prendre decisions terapèutiques assenyades i encertades en funció sempre del context concret, les necessitats concretes de la persona que estem atenent. Doncs bé, des del punt de vista, com deia, de l'excés de colesterol, les persones, jo no sé, ara no faré una enquesta, diguéssim, però potser en aquesta sala hi ha persones que no han tingut mai malaltia coronària ni cap patologia associada a l'increment de colesterol, que l'únic que tenen és un valor de colesterol alt quan van a fer-se l'analítica anual o bianual i que estan prenent aquests medicaments que es diuen estatines que baixen el nivell del colesterol. Doncs bé, la investigació que tenim avui en dia això no ho justifica. En els casos on hi ha hagut ja algun tipus d'afectació per malaltia coronària o similar, aquí sí que hi ha uns estudis, que també són problemàtics, però almenys aquests estudis hi són, que ens diuen que és millor prendre aquest tipus de medicaments. Però en els casos on no hi ha hagut cap manifestació patològica, el risc de prendre aquests medicaments, que tenen alguns efectes secundaris severs, és superior al risc de patir aquesta patologia, i sobretot això no es pot dir de forma general, s'ha de mirar a cada cas i no és el mateix que es tingui el valor del colesterol 4 punts per sobre de la normalitat, que 40 o que 140. M'explico amb això?
Això és com un altre àmbit que els volia anomenar en relació a la medicalització. Una altra de les seccions on aquesta noció de titllar de patològic quelcom que no és patològic també està augmentant en els darrers anys és en el que diríem la medicina preventiva o alguns vessants de la medicina preventiva. I en concret, hi ha ara encara actiu i sobre la taula en el nostre país i en la majoria de països occidentals i gairebé del món, el tema de la vacunació amb la vacuna pel papiloma humà. Aquesta vacuna que a les escoles la donen a les nenes quan tenen 11 anys i respecte a aquesta vacuna tampoc és el tema que puc desenrotllar amb tota l'atenció que mereix, però ara estic escrivint un llibre sobre medicalització i hi haurà un capítol sobre això. Aquesta vacuna, pels que tinguin interès o tinguin nenes amb aquesta edat i entenguin l'anglès, els recomano que busquin a la xarxa, no a internet, el nom de la doctora Diana Harper. Aquesta doctora Diana Harper és la investigadora principal d'una de les dues vacunes, la que ha fabricat el laboratori Merck, que es diu Gardasil. Aquesta és la vacuna que s'està aplicant més en el nostre país en aquestes nenes. Doncs bé, la doctora Harper, que és la investigadora principal, vol dir la persona que ha fet tota la recerca, que ha portat finalment a que existís un medicament que es diu vacuna per aquest papiloma humà, des que això es va començar a comercialitzar, ha sortit públicament i segueix dient avui en dia, dient que aquesta vacuna no és per les nenes, que aquesta vacuna no s'ha de donar a nenes, entre altres coses perquè en aquests moments només podem garantir la seva possible eficàcia, i dic possible perquè ens hem d'esperar de 20 a 30 anys per saber si fa prevenció del càncer de coll d'úter o no, perquè aquest càncer, des que hi ha la infecció fins que apareix el càncer, té una mitjana de 20 a 30 anys. Per tant, això no es pot afirmar, l'únic que podem afirmar és que hi ha unes lesions que són signe d'infecció que desapareixen en un 70% dels casos, a poc sempre, si hi ha aquesta... És a dir, que apareixen en un 70% menys si hi ha hagut aquesta vacunació. Però si això es correlaciona després amb una menor incidència del càncer, tot i que pugui semblar una cosa òbvia, això en medicina no es pot assumir com una cosa òbvia, perquè hi ha hagut altres exemples de medicaments, per exemple, que el tema de les arrítmies cardíaques, tu pots dir que hi ha una cosa que són extrasístoles, no? Palpitacions, que les persones de vegades noten com que el cor els hi canvia de ritme, una cosa així. Bé, doncs això hi va haver interès en un moment donat a la investigació mèdica de pensar que suprimint això, perquè en alguns casos, això és, en la majoria dels casos, si a algú hi passa, això és benigne i no té cap transcendència, però en algun un tant per cent petit de casos, aquestes extrasístoles poden ser un factor que faci més probable que la persona tingui una cosa que es diu taquicàrdia ventricular, que pot ser molt breu. Per tant, hi va haver interès en trobar uns medicaments que suprimissin això, pensant, si suprimim aquests batecs extres o aquestes extrasístoles, ajudarem a que millori la mortalitat per l'arrítmia greu, que és l'arrítmia ventricular. Em segueixen amb això? Doncs bé, això sembla lògic, no? És una cosa, un raonament una mica paral·lel a dir que desapareguin aquestes lesions que fa aquest virus i com que aquest càncer l'associem amb aquest virus, si desapareixen les lesions, doncs tenim bastant probable que el càncer desaparegui. Doncs bé, amb el càncer no ho sabem perquè encara ens falten anys d'investigació, per tant és una vacuna experimental, però amb les arrítmies sí que ens vam trobar amb la sorpresa que aquest medicament es va comercialitzar, se'l van prendre les persones que doncs, se'ls va prescriure i va resultar que el fet de suprimir aquesta possibilitat del múscul cardíac d'alliberar aquestes tensions que suposadament causaven les extrasístoles, això va portar a que augmentés i no disminuís la incidència de taquicàrdia ventricular severa. Perquè és com si una persona, ara els hi posaré un exemple molt pedestre, però perquè m'entenguin, que té com aquest excés d'activitat elèctrica a nivell muscular i tu l'impedeixes que això ho deixi anar de forma doncs, més espaiada, doncs arriba un moment on aquesta tensió, com que no hem tractat o no hem entès la causa última, s'ha acumulat tant que la persona pot fer doncs, un tipus d'espasme més fort. No? Doncs això és una cosa que ha passat en el cas del múscul cardíac i que per això els dic sense fer cap
el meu desig no és fer cap tipus d'alarmisme, però sí assenyalar que les coses no són tan senzilles en l'àmbit de la biologia i que no podem dir un punt de tall estadístic de 15 estàndard que val tant per si estudiem el sobrepès com si estudiem una altra variable biològica. Això d'on t'ho ha sortit? Això quina mena de justificació mèdica és aquesta? No és tan senzilla la biologia i no podem dir ah, desapareixen les extracístoles, segur que millora la mortalitat per arritmia cardíaca, desapareixen les lesions infeccioses del virus del papiloma, segur que millora després la presència o la del càncer. Això no es pot dir. Per tant, aquesta vacuna, en aquest sentit, s'ha de considerar i és experimental, però a més, torno a la investigadora principal, Diana Harper, que ens va dir, només tenim evidència que aquest possible factor protector de la vacuna dura 5 anys. S'està investigant perquè duri més, però no tenim aquesta evidència. Per tant, si l'única evidència que tenim és que dura 5 anys, què fem vacunant a les nenes als 11 anys? Quan en tinguin 16, que és on probablement tindran aquesta major incidència o major experiència de relacions sexuals, suposadament aquesta vacuna ja no els farà cap protecció. Per això primer van dir, haurem de donar més dosis de la vacuna. Però clar, aquesta vacuna quant costa? No sé el preu real, però 300 euros o... És la vacuna més cara que hi ha hagut, no només perquè és l'última que han introduït, sinó en proporció és la vacuna més cara que hi ha hagut fins ara. I per tant, proposar a una sanitat pública que cobreixi dues dosis, després d'haver fet la campanya de por que s'ha fet, només faltaria que diguessin no. Doncs ara com que no cobreix suficientment, necessitem una segona dosi, doncs ja tens en la cobertura sanitària hem de pagar per aquesta segona dosi i això no ho pot tolerar, no ho pot aguantar el sistema. Per tant, no hi ha aquesta segona dosi, jo me n'alegro que no hi sigui perquè crec que s'ha de ser molt prudent amb aquesta vacuna i recomano no donar-la a les nenes i fer com indica la doctora Harper, deixar-la per les dones adultes que als 18 anys tinguin una informació suficient sobre què és aquesta vacuna i què és el que tracta i sobretot que se'ls expliqui ben explicat, i això val per les dones de 18 anys i per les nenes d'11 i per les senyores de 50 i per totes, val? Que la citologia vaginal, o el test de Papanicolau, no? Que tothom coneix, és el 100% efectiu per la prevenció del càncer de coll d'úter. Això ho sabem segur, la vacuna no ho sabem. Jo no puc dir que sigui dolenta, però el que sí que els puc dir és que ningú pot dir que segur que sigui bona i que la investigadora principal és el que està doncs, advertint a la població, que no es donin nenes perquè té efectes secundaris, vostè recordarà el cas de les nenes de València, però no és l'únic, ara hi ha hagut una nena de Gijón que ha mort per uns atacs d'asma, que va tenir després de la primera dosi i malgrat això li van posar, en aquest cas, li van posar aquesta vacuna de nou i la nena va tenir, o la segona dosi, la nena va tenir un atac d'asma tan greu que va entrar doncs, a l'UCI i no n'ha sortit. No? I en els registres internacionals que es cuiden de mesurar això, tenen més de 150 morts registrades de nenes prèviament sanes. La citologia vaginal o el test de Papanicolau és el 100% efectiu si es fa amb una periodicitat bianual. El nostre sistema sanitari, abans que s'introduís la vacuna del papiloma, tenia cobertura per totes les dones que teníem accés a la Seguretat Social, cobertura universal, un Papanicolau, un test, una citologia vaginal gratuïta, gratuïta perquè hi ha una pagada dintre del sistema de sanitat nacional, per dir que això s'ha d'aclarir, no? Doncs això cobert cada dos anys. Abans d'introduir aquesta vacuna hi va haver una modificació que és que aquesta citologia vaginal segueix estant coberta per la Seguretat Social, però ja no cada dos anys, ara és cada tres anys. I cada tres anys no tenim estudis que ens diguin que és suficient cada tres anys. Doncs si tenim estudis que ens diuen que cada dos anys, a més no només protegeix del possible càncer de coll d'úter per aquesta infecció del papiloma, és que de malalties venèries n'hi ha moltes més que no només aquesta. Per tant, la citologia vaginal segueix sent fonamental de fer-se-la una persona que és sexualment activa. Doncs si això segueix sent una necessitat fer-ho i sabem que cobreix el 100% aquesta possibilitat del càncer de coll d'úter, quina justificació hi ha per introduir aquesta vacuna que és experimental i que a més no sabem si cobreix i si fa els efectes que de la propaganda irresponsable que s'ha fet doncs ens hem dit que té aquesta vacuna. Això no ha passat desapercebut en absolut en els professionals sanitaris del nostre país. Hi va haver 10.000 professionals sanitaris, la majoria metges i ginecòlegs i gent que treballa a primera línia amb aquest tema, que van signar el que es va dir en el seu moment una moratòria
per la vacuna contra el virus del papiloma humà i van recomanar que el nostre govern no iniciés una campanya de vacunació massiva de les nenes amb aquesta vacuna perquè van advertir, doncs, el mateix que jo ara els estic explicant, que no hi havia suficient investigació com per poder decantar la balança risc-benefici a favor del benefici. Això és un document que el trobaran a internet si els interessa, que ara ha tornat a estar renovat perquè hi torna a haver ara l'interès en fer que aquesta vacuna es posi fins i tot als nens. No sé si això els ha arribat, si ha arribat per... però ara hi torna a haver un moviment dintre del que som els professionals de la salut per tornar a conscienciar o a fer arribar a la població aquest missatge perquè s'eviti, doncs, que en lloc d'anar en la direcció correcta, que és passar aquesta vacuna a l'edat adulta i donar la informació correcta, doncs es torna a fer una campanya de la por i una campanya de pressió sobre els pares, que és molt més psicològicament... La persona és molt més vulnerable quan et diuen és que si tu no fas això, la salut de la teva filla pot ser que estigui en perill, més que si et diuen posis la vacuna de la grip, perquè si no a vostè li pot passar alguna cosa. Diu, miri, doncs jo ja em responsabilitzo de mi, però clar, puc fer jo això. Jo rebo molts correus a molts pares i mares, sobretot mares, però també a vegades escriuen els pares, demanant, doncs, una recomanació al respecte d'això, perquè l'angoixa és molt gran i és molt fàcil, entre cometes, doncs, fer una conferència i donar-los aquesta informació, però sobretot si la persona no té aquesta informació o no considera que, doncs, té la informació correcta, davant d'aquesta campanya de la por que pressiona, és difícil o gairebé impossible a nivell individual poder-hi plantar cara. I per tant, que sàpiguen que aquí darrere hi ha un aval de 10.000 professionals del nostre país i que, per qui li interessi, doncs, pot trobar els documents on aquesta fonamentació està feta de manera que la puguin presentar als metges o on sigui que vostès, doncs, els estiguin fent la pressió perquè vacunin a les nenes. Això seria com aquest altre apartat on la medicalització significa un increment de la patologització. Tu comences a fer intervencions mèdiques o de tipus mèdic, com és una vacuna, quan no són necessàries. És un altre vessant de la medicalització. I que sàpiguen també que l'àmbit o l'àrea de les vacunes és l'àrea de les grans indústries farmacèutiques que actualment està creixent a més velocitat, des d'un punt de vista comercial. I el motiu és clar, és que una vacuna què és? Una vacuna, des d'aquest punt de vista comercial, és un medicament per a les persones sanes. O sigui, que és el medicament ideal des del punt de vista comercial. Tu tens una població malalta i per molta gent que inclogui, perquè ja hem vist aquí unes estratègies d'augment de la població malalta en milions de persones, i només he parlat de dos països, d'Estats Units i d'Alemanya. Ara multipliquin això per la població mundial. Doncs sí, un intent d'expandir el que serien les persones considerades malaltes per poder, doncs, des del punt de vista de l'interès comercial d'aquesta indústria, doncs, tenir més mercat potencial. Però encara és, entre cometes, una estratègia comercial, doncs, més ambiciosa, la de poder fabricar medicaments que no són per a les persones malaltes, sinó per a les sanes. I aquests medicaments es diuen vacunes. I això és una situació que val la pena alertar-la, perquè no es tracta de tenir una postura o a favor o en contra de forma massiva, perquè jo el que intento en aquesta exposició i en general en totes les conferències que faig és ajudar a tenir criteris per discernir. No es tracta d'estar a favor o en contra, sinó que es tracta de conèixer que hi ha sempre, en tota intervenció mèdica, tres criteris bàsics per poder decidir si és o no necessària, si és o no recomanable. I els criteris són, el primer, la necessitat. O sigui, això és una cosa que és una necessitat o és una necessitat creada. I tenim una citologia vaginal, com teníem en el nostre país, que cobria universalment totes les dones cada 2 anys, això ja no és necessari d'entrada. No dic jo que en un altre país no puguin tenir un altre context, però en el nostre país això no era un problema de salut pública. Per tant, la utilitat o la necessitat és el primer criteri que falla en aquest cas. El segon criteri és l'eficàcia. Clar, tu pot ser que una cosa sigui molt necessària, necessitem un medicament per, doncs, la síndrome de la fatiga crònica, però no cal que comprem un que no funcioni, no? Per tant, l'eficàcia és el segon criteri. És eficaç o no? I ja els he dit, citant a la doctora Harper, que no ho sabem. Això és experimental. Per tant, una persona adulta pot prendre la decisió conscient que vol vacunar-se sabent que és experimental, a córrer un risc, però està bé, la vida també es corre riscos. El que no està bé és que es doni una informació falsa com si fos una cosa demostrada, una cosa que encara és experimental. Primer criteri, per tant, utilitat. Segon criteri,
eficàcia, i el tercer criteri és que encara que una cosa la necessitem i encara que funcioni, és la seguretat. Perquè potser, ara us posaré un exemple banal, tenim un problema doncs, de singlot, que a vegades no, hi ha un singlot molt, diríem, lleu, però hi ha a vegades uns espasmes del que és la musculatura diafragmàtica que poden ser dolorosos. No? Doncs això pot ser que tinguem un problema doncs, de singlot greu, pot ser que tinguem un medicament que realment cura el singlot, que és eficaç, però ens falta el tercer criteri, que és la seguretat. Hi ha un medicament, que vostès també el coneixeran, que es diu la gabapentina. Els sona això? O els dic el Neurontin? Potser a algú més li sona. Gabapentina, o Neurontin, és un medicament que es pot comprar actualment i que està indicat, en un principi el van indicar per als casos d'epilèpsia, com un dels molts medicaments que es poden receptar en aquest cas. Però es va ampliar la incidència terapèutica o les possibilitats terapèutiques de la gabapentina i una de les que va incloure, per això l'exemple no els hi he posat perquè sí, era el singlot greu. La gabapentina té una possibilitat petita però real d'augmentar l'índex de suïcidis. Doncs bé, si tu estàs tractant una malaltia greu com és una epilèpsia, que també té un risc de mortalitat, perquè tu pots tenir un atac epilèptic al mig del carrer, encara que no et deixin conduir, però no et prohibiran que creuis al carrer, doncs tu pots tenir aquest atac epilèptic en un context on doncs, t'hi juguis la vida. Per tant, tractar amb un medicament que potencialment pot tenir un efecte secundari mortal, una malaltia que també pot tenir una efecte mortal, doncs bé, tant de bo tinguéssim un medicament que no tingués això, però aquí la balança risc-benefici, doncs potser en alguns casos se'ns decanta pel benefici, però tractar el singlot amb un medicament que pot tenir un risc mortal, això ja es veu que és una absurditat, i doncs això està indicat en el cas d'aquest medicament, amb una llista, això és un exemple que els hi poso d'Estats Units, que tenen la llista oficial que trobaran en el prospecte, llavors una llista ampliada, perquè els metges que receptin per aquestes indicacions ampliades no puguin ser denunciats per als pacients. I per tant, en aquesta llista ampliada, això no és un exemple inventat, hi havia la gabapentina per al singlot greu. Doncs bé, els tres criteris. Primer, la necessitat, ho necessitem o no. Segon, l'eficàcia, si ho necessitem però si no serveix, doncs no cal que ens donin placebo, no? I ens esperarem a que trobin una solució real. I el tercer, encara que ho necessitem i que sigui efectiu, quins són els costos per poder entendre la balança risc-benefici. Doncs fent aquesta triple avaluació, la vacuna del virus del papiloma humà és desaconsellada i amb això ja he fet el comentari oportú perquè doncs, cadascú de vostès tingui aquesta possibilitat de fer aquesta reflexió. Però no només, i ara ja acabo perquè ja no, estem a l'hora, no és només el tema dels medicaments, el tema on la medicalització, i ara com a reflexions finals doncs els deixo amb aquesta idea, perquè hi ha àrees de la vida, com per exemple seria la mort de les persones, el moment de morir, morir és un problema mèdic. O sigui, ara adreço el tema de la medicalització des d'un altre angle, no? On diu morir, home, morir sobretot és una experiència humana, no? Per moltes persones diran espiritual, que conté no? Un moment de veritat última i la persona doncs, que creu que hi ha una vida més enllà de la mort pot viure aquest moment de la mort doncs, com una transició a una plenitud esperada i desitjada i la poden acompanyar com fem al monestir, no? Tota la comunitat cap a la cel·la de la monja i cantem els salms, etc. O una persona que no tingui aquesta visió de transcendència igualment pot ser un moment com de prendre consciència que s'acaba, doncs això que hem anomenat vida i que home, és l'únic que tenim i per tant és un moment que humanament té una densitat que va molt més enllà del que són els criteris mèdics. Això no vol dir que en el moment de la mort o de l'agonia no hi tingui cap paper la medicina, depèn, potser no en tots els casos, però segurament en la majoria dels casos està bé que jugui un paper la medicina en els últims temps o dies o setmanes o mesos, depèn del cas, previs a la mort. Però una cosa és que jugui un paper la medicina, d'una altra és que el context d'aquella vivència sigui únicament mèdic i, o principalment, perquè únicament potser és impossible, gràcies a Déu, però principalment mèdic sí que és possible. És a dir, que l'interès principal i l'atenció principal de la persona que es mor, si està conscient, i sobretot dels familiars, de les persones que estimen aquella persona que es mor, sigui dir que ha passat el mig o no. I l'oxigen l'hem pujat avui i l'hem abaixat i què porta? Ah, mig, no, de morfina, ara n'hi donem una mica menys, perquè no dic que no estigui bé això, però que m'explico amb això. És això tot?
És això amb el que volem dedicar el temps durant aquests últims moments, que no cal fer com a les pel·lícules americanes i fer ja els discursos doncs, de mitja hora seguida. No, no es tracta de fer res forçat, sinó que de vegades és simplement aquest prendre consciència, aquest seure al costat d'aquella persona estimada que està en els últims dies i poder obrir conscientment a l'espai que això, quan t'ha passat el dia o quan ha passat la situació, ja no ho pots recuperar, això ja està. Però ens ajudem els uns als altres a viure més profundament a nivell humà les experiències del dia a dia, com poden ser l'experiència de mort o l'experiència del naixement. És el naixement sobretot un problema mèdic, el tractem també mèdicament, però és... hi pot haver espai com perquè augmentem, en lloc d'augmentar les coses mèdiques que passen al voltant del naixement, podem augmentar la qualitat de les relacions humanes o l'experiència humana d'un naixement. I qui diu el naixement o diu la mort, podem parlar o podríem parlar de la sexualitat. La sexualitat s'està medicalitzant. Hi ha problemes amb la relació sexual, potser hi ha coses que no són ni un problema, perquè aquesta famosa píndola de Viagra, pels barons, per millorar l'erecció dels barons, de vegades hi pot haver un tipus de relació sexual que se centra en aquesta possibilitat o no de l'erecció masculina, quan per moltes parelles la plenitud de la relació sexual no passa perquè hi hagi o no aquella erecció. No dic per la dona, que això ja hi ha molts estudis que ho demostren, sinó també pot ser perfectament pel baró que sigui una relació satisfactòria, i si ho és, doncs aquí no ha d'intervenir ningú de fora a dir si necessita o no una píndola o la deixa de necessitar. Però inclús si la persona reconeix, té poder haver alguns casos on això sigui una ajuda, això és suficient com per justificar els 20 milions de barons que van vendre això el primer any que es va comercialitzar? O hem de pensar que hi ha una pressió de tipus medicalitzador perquè entenguem, per exemple, que en les relacions hi pot haver problemes d'erecció que depenen del grau on aquella persona se sent lliure en aquella relació, el grau en què se sent estimat en aquella relació. Si tu això ho soluciones, entre cometes, amb una píndola, tu t'has perdut una oportunitat de prendre consciència d'una dimensió humana que va molt més enllà. No sé si m'he explicat amb això. Doncs bé, amb això és una mica el context d'aquest títol de la ponència d'avui, que era la medicalització de la societat, i per tant els deixo doncs, amb la idea positiva de que és possible desmedicalitzar. Però que aquesta desmedicalització no passarà només per prendre consciència que hi ha uns interessos de tipus comercial molt forts per medicalitzar, sinó, i ara faré com una mica de joc de paraules, perquè la medicalització actual no és només medicalització, li hauríem de dir medicamentalització, perquè ja he dit que hi ha la part de medicament, però també hi ha la part mental, diguéssim. Medicamentalització, o sigui, això no és cosa només d'una força externa, els dolents de les companyies farmacèutiques, perquè aquests dolents no podrien fer res si a l'altra banda trobessin una consciència crítica ben formada. I aquesta depèn de nosaltres. Gràcies. Per conèixer la persona que s'ha d'acompanyar, doncs, aquest estiu m'he llegit
el llibre Converses amb Teresa Forcades. I els recomano únicament per quatre raons. Perquè en aquest llibre vostès hi trobaran la doctora en medicina, en salut pública. La metgessa i doctora en salut pública amb una part del llibre. En una altra part del llibre vostès trobaran la ciutadana. En una altra part del llibre trobaran la doctora en teologia. I en una altra part del llibre trobaran la persona que s'esforça al marge d'altres etiquetes en seguir l'Evangeli. És per això que jo, que és la primera vegada que he saludat personalment la doctora Forcades, doncs m'atreveixo novament a reiterar-li gràcies, doctora Forcades, i gràcies també per ser la germana Teresa Forcades, que ens té tots molt seduïts. Jo voldria dir també, per acabar, que com és habitual en els nostres actes d'inauguració de curs, hi haurà una breu actuació musical d'un grup de persones d'aquí de la Garriga, en Francesc Capella, al piano, i en Dick Dem, que és el contrabaix, que durant 20 minuts interpretaran unes peces que tots vostès tenen en el programa demà que se'ls ha lliurat a l'entrada d'aquesta sala. Lamento molt que hi hagi persones que no hagin pogut entrar, però el nombre de cadires, l'aforament és limitat i per això hem donat també el programa demà, perquè quan s'acaben els programes demà vol dir que s'han acabat també els seients lliures. De tota manera, sí que vull dir que de BOTV, que ens acompanya, hem pactat perquè ja ens imagineu que hi hauria una part important de persones que potser no podrien entrar. Els vam demanar també que fessin un reportatge generós en relació a aquest acte d'inauguració i sobretot a les paraules que la doctora, la germana Teresa Forcades, ens ha adreçat a tots nosaltres. Res més, moltíssimes gràcies i benvinguts al nou curs 2012-2013. Gràcies.